petitet, per què anar per la pista si podem anar per un corriol? Vinga, us espero, seguiu-me, endavant! Aquest corriol té una entrada interessant, que no passa gens desapercebuda. Com et despistis, pom, te'n vas al terra directe. Aquest punt de l'entrada i una corba de més de 90 graus són els únics punts complicats que trobareu en tot el recorregut. I ja veieu que s'agafa velocitat. Aquesta és la corba, aquesta. La resta, gaudiu de les olors i els colors de la natura, que en aquesta època de l'any estan preciosos. Trobareu petits girs a l'esquerra, a la dreta, trams rectes i sobretot moltes bardisses que us deixaran els braços, les cames i potser la cara amb uns bons records. Especialment, ja ho veureu, al tram final. Aquest corriol es pot fer en els dos sentits. Jo us recomanaria fer-ho tal com ho esteu veient en el vídeo. Recordeu que si podem anar per corriols interessants com és aquest, per què hem d'anar per pista? Vinga, animeu-vos. I no us oblideu de donar like al vídeo, de deixar els vostres comentaris i sobretot de subscriure-vos. Merda! Ja arribo al final i aquí estan les bardisses. Ostres, com quedarem. Fins aviat.